Per dimarts vinent, 18 de juny, està prevista una sessió del claustre universitari, el claustre d'estiu. S'hi tractaran temes importants relacionats amb els diferents àmbits de l'activitat universitària. Entre altres coses, s'elegiran els membres que han de formar part de la comissió redactora del nou Estatut de la Universitat de Barcelona. Si en sou membres, podeu triar si voleu venir presencialment al Paranimf o si preferiu connectar-vos en línia. Si no en sou membres, podreu seguir la retransmissió en directe per UBTV. Us hi esperem.